Avui hem constituït la Comissió Nacional de Política Municipal. Sí, senyor. I jo crec que això ens ha de servir per donar una empenta encara més forta a tota aquesta dinàmica municipalista que arrosseguem des dels inicis de Convergència i dels inicis de la democràcia en el nostre país. Crec que tenim una gran responsabilitat, som el partit que té més regidors i regidores de Catalunya, més alcaldes i alcaldesses, estem a la Catalunya metropolitana, estem al Pirineu, estem als municipis turístics, estem a l'Ebre, estem a l'Empordà, estem a l'Alta Ribagorça, estem a tot arreu. I nosaltres en aquests anys aquesta presència també ens ha servit per donar una empremta pròpia municipal, que és diferent que la dels socialistes. Exacte. Jo crec, Artur, que veus a tot el territori que allà on governa Convergència i Unió, l'Ajuntament és un actor més de la ciutat, però no és l'actor principal. L'Ajuntament lidera, però l'Ajuntament dona ales a la gent. L'Ajuntament dona ales a les entitats que volen fer coses i que vertebren. Dona ales a aquelles persones que tenen iniciatives de tipus empresarial, de tipus social, de tipus cultural, de tipus esportiu. Jo penso que aquesta és una de les nostres grans diferències, perquè allà on governen els socialistes i a l'entorn metropolità ho notem molt, hi ha una voluntat de controlar-ho tot fins a l'extrem. I es tracta diferent en aquells que són teòricament amics que en aquelles persones que o no són amics o són simplement indiferents. I això li pot passar en un club de futbol o li pot passar en una entitat cultural. Bé, això crec que en el segle XXI és absolutament decrèpit, és passat, i nosaltres hem de donar una empenta perquè la nostra manera de fer en els ajuntaments sigui una forma de fer que s'encomani a tots els ajuntaments del país. Estic totalment d'acord, escolta'm, i a més hi ha un munt d'alcaldes i de regidors i regidores de Convergència i de Convergència i Unió que aquest exemple l'esteu donant. Tu com a principal alcalde que Convergència i Unió té a tot Catalunya, per això et vaig demanar en el seu moment, ara fa uns pocs mesos, que et posessis una mica al capdavant de tot aquest moviment diguem-ne, de vocació municipal, de vocació local, de pobles, de viles, i em vas dir que sí. Jo t'ho agraeixo. Crec que a través d'aquí, agrupant a molta gent, com hem tingut avui aquí a Navata, avui estem aquí a l'Alt Empordà, un altre dia estarem en un altre lloc, però bé, jo crec que aquesta força que tenim i aquesta actitud que tu deies, aquesta és la que hem d'intentar, diguem-ne, anar filtrant per tot Catalunya i que la gent ens vegi com aquest projecte clarament diferent del Partit Socialista, amb molta més proximitat en la gent, amb molta més capacitat d'entendre les coses, amb més sensibilitat de cara als problemes de la gent a peu de carrer i amb una actitud clarament diferent que no passi per això que deies tu, de voler ficar el nas amb tot, de controlar-ho tot, de gastar pels descosits moltes vegades, de contractar gent i persones en els ajuntaments i en els seus ens associats, etc. Jo crec que això ho necessitem, no només des de l'àmbit estrictament municipal, sinó també com a contribució en el projecte general de país. Sí, perquè aquest potser és un dels elements que tenim més clars els electes locals convergents, que és que nosaltres treballem pel nostre poble, treballem per la nostra ciutat, ens estimem la nostra gent, intentem construir una societat amb la mesura d'allò que pot contribuir, pot ajudar un ajuntament, una societat participativa, una societat rica, una societat amb iniciatives, una societat on hi hagi qualitat de vida i cohesió social, però tot això ho fem molt conscients que és un gra de sorra en un projecte nacional, que és el projecte de país que defensa Convergència Democràtica de Catalunya. I construint la nostra ciutat, el nostre poble, estem ajudant a construir Catalunya. Sí, senyor. Això ho vam dir, no recordo exactament quin any, però ja en fa molts, quan vam utilitzar aquell lema en unes eleccions municipals que dèiem Catalunya comença en el teu ajuntament. I una altra vegada, en unes eleccions catalanes, vam dir Catalunya primer, a Catalunya primer les persones. Jo crec que aquestes tres fases resumeixen molta filosofia, molta idea del que pretén Convergència. Catalunya primer, a Catalunya primer les persones i Catalunya comença en el teu ajuntament, que no vol dir estrictament l'Ajuntament, ja s'entén que vol dir el poble, vol dir la vila, vol dir la ciutat intermitja, vol dir la ciutat gran, etc. Bé, jo espero que ho farem bé, que ho fareu bé, jo intentaré ajudar en el que pugui, t'ho lidereu i a partir d'aquí espero que això serveixi per que la nostra alternativa a nivell de Catalunya vagi prosperant, vagi fructificant i que en definitiva puguem fer un bon servei a la molta gent d'aquest país que ho desitja, que ho espera i que potser fins i tot hi confia. Estem molt il·lusionats, de veritat, estem molt il·lusionats
d'aquesta oportunitat que hem demanat a Convergència i que Convergència ens ha donat de donar més força a la presència del món municipal dins del partit i estem molt il·lusionats perquè veiem que cada vegada més aquest país té ganes de que hi hagi un canvi polític davant d'aquest desori, d'aquesta manca de rumb que veiem al capdavant del país. Per tant, nosaltres tenim una gran responsabilitat, però tenim una gran confiança en tu.